Setmana que es presenta amb més estabilitat que no pas les últimes jornades. De fet, començarem la setmana amb ambient assolellat a molts indrets, especialment a sectors litorals, només amb alguns ruixats de tarda cap a sectors del Pirineu, especialment al Pirineu més oriental. Dimarts continuarem parlant de sol en conjunt, fins i tot més estones de sol també cap a sectors de muntanya, algun ruixadet cada vegada més local, menys important, que dimecres tornarien a reaparèixer, especialment a sectors del Pirineu i Prepirineu cap a durant la tarda, especialment a la resta ambient assolellat, alguns núvols decoratius a sectors litorals, però sense més conseqüències. Dijous continuarem amb aquesta possibilitat de ruixats de tarda, especialment a sectors de muntanya. Fora d'aquestes zones es mantindrà l'estabilitat, el sol, alguns núvols de pas sense més conseqüències, i divendres continuarem parlant d'aquesta mateixa tònica, i és que l'estabilitat ens acompanyarà durant pràcticament tota la setmana. Sol en conjunt, alguns ruixats altre cop durant la tarda a sectors de muntanya, que amb el cap de setmana fins i tot podrien ser una mica més extensos. Dissabte fins i tot podrien afectar més sectors de la serralada, Pirineu, Prepirineu, amb nuvolades que podrien ser una mica més importants cap a punt del litoral sud. De cara a diumenge, i per tant finalitzarem la setmana amb una situació molt similar, amb ruixats de tarda altre cop a sectors de muntanya, però sol en conjunt a la resta. La temperatura sembla que pujarà i ho farà de forma progressiva a partir de dilluns i fins dimecres i dijous, amb temperatures altre cop altes, especialment a sectors de ponent i a l'interior, àmpliament superant els 30 graus. Divendres podria baixar una mica, però sembla que a partir del cap de setmana tornaria a augmentar. De moment, la fiabilitat del pronòstic per dilluns, dimarts, dimecres és alta, per dijous i divendres mitjana, i el cap de setmana encara baixa. De moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.